Hola, sóc Jordi Pasqual, responsable nacional de l'oli d'oliva per la Unió de Pagesos, i el motiu d'aquest vídeo és per reivindicar la problemàtica que està passant des de ja fa temps l'oli d'oliva a causa de la banalització que està fent la gran distribució amb aquest producte. Però ens estem donant compte que les cooperatives del nostre país comencen a fer el mateix i no hi estem gens d'acord. Ens diu que produir un litre d'oli en origen costa uns 3 euros. Això vol dir que quan nosaltres tenim l'oli fet i emmagatzemat, encara hi hem de sumar l'envasat, l'etiquetatge, el transport i distribució. Per la qual cosa ens diu que vendre l'oli d'oliva en aquests preus és una aberració i una falta de respecte pel productor. Des de Unió de Pagesos ens hem manifestat moltes vegades per aquestes males praxis que fan la gran distribució i les grans superfícies. Esperem que les nostres cooperatives cuidin els preus i cuidin els nostres productors.